Pare, com estàs avui? Com vols que estigui? Com sempre. Pare... I aquests animals? Doncs he d'anar a Nova York per feina una setmana i havia pensat... No. Pare, de debò? Una setmana. Animals. Dóna'm. Què tal per Nova York? S'està com a casa. Et noto més animat. Doncs sí. Bon dia. Bon dia. Li has caigut bé, Pare, que al final s'ha retardat el vol. Sí, potser són animals, però ens fan més humans. Per això, a Última, volem el millor per ells, cuidant-los amb nutrició d'alta qualitat i col·laborant amb els que promouen l'adopció. Pare, estàs segur? Seguríssim. Per una vida millor. Última. Per un final impecable, el teu rentaplats et demana només el millor. Finish abrillantador, amb tecnologia Powerball. Eixuga 2 vegades més bé i elimina les marques. Per una brillantor superior. O eixugues tu o Finish abrillantador. Finish, número 1 recomanat. ¿Qué? ¿Repasando el papel? ¿Papel? Papelón, querrás decir. Colesterol alto. Pues ya somos 2. Y si no haces nada, te sigues subiendo. Ya, pero es que yo no quiero cambiar mi vida. Adiós a las cenitas con los amigos. No. Adiós a los aperitivos del domingo. No. Pues yo me cuido y tomo Danacol todos los días. Un pequeño cambio que ayuda a que nada cambie. Oh. Danacol bloqueja parcialment l'absorció de colesterol, el redueix en 3 setmanes i, a més, després ajuda a mantenir-lo. Danacol funciona. Oye, pues a mí me ha entrado un poco de hambre. Fundació Joia. Salut mental que millora vides. Ep, si estàs molt ocupat, també et pots alimentar amb qualitat. Els plats ja cuinats? Millor directe del camp. Bona àrea. No ens has de posar un like, ni contractar una oferta, ni fer clic aquí o allà, ni portar aquell amic que s'apunta a tot. No has de fer res, res de res. Amb el compromís Naturgy hem abaixat el preu a 1,5 milió de clients, perquè el que cal fer per abaixar els preus ja ho fem per tu. Passa a la tranquil·litat amb Naturgy. Activia presenta el poder del teu interior de la A a la Z. Activa el benestar, cuidant-te des de dintre. La salut digestiva al teu centre. Activia funciona. Boníssim! Amb fibra, fruita i probiòtic natural. Gaudeix el ritme, et sentiràs genial. Uau! Extraordinari. Nyam! Sas! Tot comença dins. Activia. Hi ha fruita? De tot tipus. Peix? Frescs del dia. Embotits pels nens? A tope. Quinoa? Què? Has baixat el Condis, no? Sí. Vine a l'aniversari de Condis i emporta't el teu xec regal de 25 euros. Condis, amb tu, més feliços. Ara el teu pa de motlle Bimbo en té més. Més qualitat, més fermesa i més uau. Per només 1,59. Bimbo, ara més. Em dic Helena. Més enllà del xat GPT, I la meva veu és sintètica. la intel·ligència artificial té altres usos. Això no és el futur, això és ara. Un futur ple de riscos. La possibilitat de perdre fins i tot la capacitat de pensar. La intel·ligència artificial farà com totes les tecnologies. Totes. No serà diferent. I al darrere no hi ha una intel·ligència com la nostra. Intel·ligència artificial. La nova evolució. 30 minuts. A TV3 demà a la nit. L'aigua mineral natural Font d'Or patrocina aquest espai.